Doncs engeguem segona part del Som-hi i ho havíem dit tothom, que ara té segurament molts casaments, és època de casaments. Avui, secció de perruqueria amb 45 graus, amb l'Anna Campanera. Què tal? Benvinguda de nou al Som-hi. Hola, i avui ens ensenyaràs trucs per autopentinar-nos, no? Com sí. Fer una mica de tutorial. Youtuber, una mica ho farem aquí al Som-hi, però... Molt bé, sí. Ara li farem a la Sara, pues, li podem fer això, tres... Això, que donem la benvinguda a la Sara, que no t'havia dit res. Li farem pues, tres autopentinats per sí? poder-se pues, fer una mateixa casa en un moment, que tingui algun event, festa, boda... Que ara és època d'estar a tope. Moment de boda. Sara, crec que et demanarem sí. que et giris una mica, perquè així és important que la gent des de casa, no, Anna, ho vagi veient bé tots aquests passos que tu vas fent, perquè, com hem dit, és autopentinar-se i, per tant, han de tenir... I és molt important que ho aprengueu a fer vosaltres mateixes, així Exacte. Que... Més que si no, després, si no, la no, gent no surti serà, diferent. Tu. Si necessites ajuda o així... Comencem per la part de darrere. Sí. Agafarem una secció de dalt i el primer que farem és com crepar una miqueta la zona superior. Això què ens serveix? Per donar una mica de volum? Molt bé. Per donar una miqueta de volum a el que és tota la zona superior, perquè no ens quedin la zona de dalt molt xafada, vale? Okay. Serien looks molt fàcils, looks que sempre parlem nosaltres de que siguin naturals, que no es vegin. Agafaríem la part d'aquí. Te vaig agafant, Sara? Molt bé. Ja et deixo això aquí. Ja et dic, si necessites, em manes, eh? Home, si vols, Jordi, tu mateix, bueno, jo, mira, la, igual... Pel bé de la Sara, no em posaré igual, a pentinar, jo ho deixo pels professionals, no sigui cas. Però, podríem descobrir. Pinces encara com sabria passar. Bueno, les agulles d'aquí darrere sempre sí? les posaríem una miqueta amb creu, vale? Així sempre tenen més subjecció. Agafaríem amb els mateixos dits, sí podríem anar jugant amb sprays, amb qualsevol cosa que texturitzés una miqueta el cabell. Perquè jo et volia preguntar, Pregunta. Has començat, per exemple, encrepant una mica, la és zona... a dir, quan féssim, després de fer aquest pas, tiraríem sí? laca o laca seria ja més pel final? Podríem ficar, o sigui, el que és crepar, podríem jugar una miqueta de laca i seguidament posar les agulles. Igualment, si es vol fer després, seria qüestió d'anar texturitzant segons si volem que el recollit pues, sigui només per un moment al dematí o volem que ens duri el que és tot el dia. Aquí a Tarragona també comptant que hi ha molta humitat. Vale, continuem. Secció dels laterals dels costats. Sí? Partim amb dos, orella a orella. Aquí ja seria si a la model li agradés portar una miqueta de cabell a la zona frontal o tota la zona de davant retirada. Podríem recollir tot o deixar per davant. Agafem el que és la secció, enrosquem, agafaríem la punta, estirem una mica i s'acoplaria no, aquí darrere. Això. És un moment, aquests recollits se'ls pot fer una mateixa casa i tarda res. Ficaríem una agulleta aquí i el mateix faríem amb l'altra secció del costadet. Fem bé, ensenyem bé el pas aquest que has fet del rit, perquè del no sé si s'ha vist molt bé. Aquí sí, el mateix. Podríem deixar la zona del frontal, sí? deixar alguna zona del cabell. El que seria és... Cargolem. Cargolem. I aquí, atenció al pas, eh? Atenció. Agafem com un cabell del mig i estirem el que és una miqueta capdalt. Agafa aquesta textura, que ja no és... Si no féssim això... Què passaria? Clar, potser quedaria queden una miqueta pla. Més plans. Quan en volem canvi, que quedi sí, una miqueta una més mica texturitzat, doncs tornem a fer el mateix. Agafem així, texturitzem... I després que és molt fàcil de despentinar, no? Que hi ha Superfàcil. Vegades, no, segons quins després pentinats, després se'l poden pot deixar anar més. En un moment i la veritat que són molt fàcils per deixar anar i per tornar a portar el que és el cabell tot suelto. Tindríem la zona frontal. A veure, Sara... amb un semi-recollit. Val. Vale? He vist que només tu a la Sara li has volgut deixar aquest pèl les parts davant. Del frontal davant, sí. Sé que a ella sempre li agraden les seccions d'aquí davant. Clar, això cada un. Sí. Ara sí, per exemple, podríem acabar aquí pues, texturitzant-li una miqueta la zona de dalt per donar-li una miqueta més de volum, però li quedaria el que és una melena natural semi-recollida. Segon pas. Segon pas. Segon pas. Ens ajudarem de... Sempre, aquesta... o sigui, ara mantindríem aquest pas o ho hem de desfer? Mantindríem aquest pas. És a dir, cada vegada anem completant fent, una mica més sobre farem, el que tenim. Això és per una noia que simplement vol anar amb un semi-recollit. Després faríem un segon. Agafaríem una altra vegada una secció del lateral, sí? una altra secció del lateral, tornaríem a donar-li al mig tomb, a l'altre costat el mateix, tornem a agafar mig tomb i ens ajudarem amb... una elàstica petitona, vale? Una gometa, i simplement farem com si féssim una cua sí? al centre. Val.
un cap aquí i un altre cap aquí. Com juguem amb això? Texturitzant. És a dir, ara ho ampliem una mica. Una altra vegada. O sigui, ens agafaríem lateral, lateral, i hem fet simplement una cua aquí. Tornem a repetir el pas, agafem una altra part d'aquí, una altra secció del costat, i la Sara m'ajudarà donant-me una altra gometa. De les menudetes. Perfecte, les blanques mateixes. Tornem a caragolar els dos costats i tornaríem a fer una segona cua aquí baix. Molt bé, Jordi. Això es treballa amb cadena. Ajuda, sí, anem passant. No sigui cas. Molt bé. Que es perdi la goma pel pas, pel camí. Tornarem a fer... És a dir, repetiríem dues vegades aquest procés, eh? Aquest procés. Perfecte. I ara hem de tornar a jugar... Ens torna a agafar i tornem a donar-li i creem una miqueta de texturar el cabell. Molt bé. Aquí podríem tenir... Un altre recollit. Un altre recollit. I ben senzill. Vull dir, la secció que dura 6-7 minuts, ja portem dos recollits diferents. Molt fàcil. Són coses que una mateixa es pot fer a casa. Ja heu vist, primer comencem amb els laterals, tenim un semirecollit. Així podem crear com un look una miqueta com si fos una trena. Molt bé. I ara acabaríem ja... Queda l'últim pas? Queda l'últim pas. Queda un minut. Per l'últim pas, som capaços. Per l'últim pas podem treure l'última goma o ja... En caragolaria amb tot. Serà una altra gometa petita. Superbé. La part d'aquí. I si em pots passar l'espray, ja. Sí, i tant. Genial. I sí que... I aquí acabaríem de tenir el pèl molt més recollit. Encara més, Jordi, espera't. Perquè això... Agafem per la part d'aquí baix i estirem cap dalt. Com el truco d'abans. Quan ja el tenim, acabaríem... I queda així més monyo, no? Amb l'últim recollit. Ho dic bé? Sí, no, monyo? Sí, sí, sí. Vale, vale. Monyo baix... No sé, que no em diguis... Però què dius? Això no és un monyo. Sí, doncs, bueno, els looks d'ara que es porten, molt despentinats, que es pot fer una mateixa per anar a qualsevol event. Tot agafat. I, bueno, aquí ja seria qüestió... D'anar fixant amb els clips. Fixant una miqueta amb els clips perquè li quedi ben enganxat. Però en un moment... Tenim un altre recollit. No, no, super dintre de temps. Molt bé. Anna, Sara, moltíssimes gràcies. A tu, Jordi. L'Anna, ja ho heu vist, superfàcil. Ella, òbviament, és professional, però que vull dir... És molt fàcil de fer. Sí, no? Animes a tothom a fer-ho. Animo a tothom a fer-ho. Inclús a la Pelo, algun dia, algun dissabte a la tarda, farem cursos d'autopentinats. Molt bé. Així, qui es vulgui animar, allà estarà. Doncs a la perruqueria 45 graus, que trobarà tota la informació. Facebook o així? Facebook, Instagram. Doncs a buscar-los, i ja ho sabeu, aquests trucs per autopentinar-se i poder anar ben guapos i guapes també amb diferents, ara que és època de casaments.